Com esteu? Parlem de calor intensa i també aquesta possibilitat d'alguns ruixats que poden anar més de cara a aquest dimecres. S'incrementa una mica la inestabilitat. A la tarda hi haurà ruixats dispersos, no pas gaire abundants, però que podran afectar sectors de l'interior, del nord i especialment del nord-est. En conjunt, doncs, a poques comarques tindran més de 5 litres, recolliran més de 5 litres per metre quadrat al final del dia, sobretot de l'interior de Girona i del nord de la província de Barcelona. Farà calor encara, les temperatures, tot i així, al migdia podran recular entre 1 i 2 graus respecte a les màximes de dimarts i amb tot tindrem màximes de més de 35 graus, un dia més cap a les comarques de Ponent, cap a la Franja i més de 30 a bona part de l'interior del país. La calor, però, serà notícia aquest cap de setmana, pic de calor intens, però breu, atenció, doncs divendres pugen les temperatures i dissabte 5-7 graus més pel que fa a les màximes respecte d'aquest dimarts. Fixeu-vos que aquest dia podríem fregar fins i tot la marca dels 40 graus cap a les comarques de Ponent. Com sempre, recordeu, més informació ara.cat/meteo i aquí teniu, per acabar, dues de les vostres fotos.